Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts a la xerrada que organitzem avui. Estem molt contents que esteu per aquí. Abans de començar, faré una miqueta us explicaré una mica com funcionarà la xerrada, perquè ja sé que després d'un any i pico de confinament tots ja sabem com funcionen els Zooms i aquestes històries, però en tot cas no costa res mencionar 4 coses. En principi demanarem que els micròfons estiguin tancats perquè no se solapin les veus i se'ns entengui bé. Les càmeres, com vulgueu, si voleu posar-les actives, perfecte. A nosaltres ens encanta veure el públic i ens hagués agradat molt poder fer aquesta xerrada personalment, en persona, però com que no es pot, ho farem virtualment, però vaja, que si voleu activar les càmeres, doncs encantats. També que sapigueu que això s'està gravant perquè es posarà al YouTube després de la xerrada i també que ho sapigueu per qualsevol cosa, qualsevol petició. I després, pel que fa a preguntes i si voleu fer comentaris o el que sigui, us recomanem que ho feu a través del xat, que el trobareu a la part inferior de la finestra, amb un botonet que té una bafaradeta com de còmic. Si cliqueu allà, ens podeu anar preguntant tot el que vulgueu, podeu fer comentaris, enviar-nos links, preguntes, suggeriments, el que sigui, i nosaltres estarem pendents d'anar-vos responent, primer a través del xat també, o si no ho farem en públic per tothom, d'acord? Si fos una cosa molt urgent o imperant per mencionar durant la xerrada, podeu fer servir el botonet de reaccions, que està a la part inferior dreta, hi ha una careta, i si cliqueu allà, aixequeu la mà i parlem. Però en tot cas preferim sempre fer tot el que sigui comentaris i discussió al final. Llavors, ens presento una miqueta. Aquesta xerrada l'organitza el Museu de Ciències Naturals de Granollers. Estem aquí avui unes quantes persones de l'equip d'investigació. Entre nosaltres tenim en Xavier Puig, que està... Jo el tinc aquí a la part dreta de la pantalla, però el veieu a dalt de tot. En Xavier és un dels pioners en investigació de quiròpters a Catalunya, un expert en bioacústica, en ratpenats, en tot el que fa als quiròpters i porta molts anys perseguint-los una mica per tot arreu i investigant-los. Ja veureu que després us explicarà unes quantes coses interessants d'aquests animals. També tenim en David, que també està aquí dalt, David López. En David és un estudiant de doctorat que ara està iniciant un projecte en projectes de ciència ciutadana i en concret amb el seguiment de quiròpters, de ratpenats, i per tant anirà fent en el transcurs dels propers 4 anys un seguiment molt acurat del que fa a ratpenats i entre ells els cavernícoles. I jo mateix, l'Adrià, coordino una part dels estudiants del museu que duen a terme projectes d'investigació, alguns projectes de recerca també, i que m'he especialitzat una mica també en el que fa conservació aplicada dels ratpenats. I dit això, us comento també que la xerrada volem que sigui molt dinàmica, no volem que sigui una xerrada d'aquestes pesades que us n'aneu a sopar a la meitat i estigueu per allà a casa passejant, volem que us quedeu a la pantalla de l'ordinador i per tant el que l'hem fet l'hem dividit en 3 parts, d'acord? L'hem dividit en una part introductòria que anirà sobretot farem una mica de descripció del que són els ratpenats, ens posarem tots una mica al dia pel que fa a com són, com viuen, molt general. Després us explicarem una part d'un projecte científic de conservació que estem portant a terme pel que fa a ratpenats i coves, amb espècies amenaçades, una part potser més tècnica, i després us explicarem de manera molt senzilla també una mica el kit d'aquesta trobada d'avui, que és com vosaltres, com a gremi i grup d'espeleòlegs, gent que està basada a ficar-se en forats a la muntanya, anar sota terra, i que esteu acostumats a visitar aquests ambients, doncs com podeu participar en el nostre projecte científic de manera molt senzilla i molt productiva i molt agradable. Llavors seran 3 seccions, més o menys estarem parlant d'uns 15-20 minuts cadascuna. Per tant, la xerrada durarà al voltant d'1 hora. No sé, pronostiquem que acabarà al voltant de les 8. D'acord? I sense més, si no hi ha cap pregunta, li donaré lloc a en David, que comenci amb la seva part d'això, una descripció general dels ratpenats i les seves curiositats. Endavant, David.
Hola a tots. Moltes gràcies. Començo a compartir pantalla. A veure, aquí... Veieu bé la pantalla? S'està carregant. Espera. Ara. Sí? Ara sí. Ara sí. Perfecte. A veure, això... Una mica lent. Moltes gràcies a tots per assistir. La xerrada aquesta la fem, com ja ha dit l'Adrià, la fem molt dirigida sobretot als espeleòlegs, la idea una mica. I llavors jo faré aquesta primera introducció perquè, clar, normalment estem com molt acostumats a fer xerrades a gent més de l'àmbit naturalista pur. Llavors jo faré una mica la introducció al món dels ratpenats, una mica, i a aquests animals que moltes vegades són molt desconeguts. Llavors això, els ratpenats són l'únic grup de mamífers voladors, són uns animals que realment solen ser molt desconeguts per la majoria de gent, fins i tot amb gent molt naturalista. Jo conec molts ornitòlegs, herpetòlegs que saben molt d'ocells, de rèptils, d'amfibis, de mamífers terrestres, fins i tot de plantes. Ostres, els comença a parlar de ratpenats i la majoria en tenen molt poca idea. Això és molt curiós, perquè, a més, els ratpenats, tot i que passen molt desapercebuts, perquè són nocturns, s'amaguen molt, són probablement un dels grups de mamífers més abundants que tenim. De fet, el ratpenat fan colònies molt grans. Sembla que n'hi hagi molt poquets, però, ostres, n'hi ha moltíssim realment al nostre voltant. De fet, és pràcticament l'únic mamífer salvatge que podem veure a les ciutats de forma habitual. Això ja ens dona una idea que realment, tot i ser animals que s'amaguen molt bé, els tenim pràcticament a tot arreu. Llavors, una mica en termes més genèrics, més globals, de ratpenats tenim unes 1.400 espècies de tot el món. Són el segon grup de mamífers que hi ha més espècies, els que n'hi ha més són els rosegadors. Però clar, 1.400 espècies és una diversitat d'animals molt gran. Aquí en teniu unes quantes, no sé si veieu el meu ratolí, però per exemple teniu aquest ratpenat frugívor, aquesta guineu voladora que està aquí alimentant-se de pol·len. Tenim aquest ratpenat que viu als deserts d'Àfrica, que fa servir la fulla nasal per detectar els insectes que caça directament del terra. Teniu ratpenats sud-americans, però en formes tan diverses que ocupen nínxols ecològics molt diferents. Això és una cosa, potser de rosegadors hi ha més espècies que de ratpenats, però el tema és que els ratpenats tenen estratègies de supervivència molt diverses. N'hi ha que s'alimenten de fruita, n'hi ha que s'alimenten de peixos, n'hi ha que s'alimenten directament de petits rosegadors, com sabeu també n'hi ha uns poquets que s'alimenten de carn. I això, 1.400 espècies, però a més és que són probablement dels mamífers que fan les agrupacions més grans de tots. Només per posar un exemple, aquí a Catalunya tenim passaré la següent, que aquí ho podrem explicar millor. Per exemple, aquí tenim el ratpenat de cova. A Catalunya tenim un dels grups, la colònia més gran de ratpenats de cova són s'ha arribat a comptar uns 17.000 exemplars en una sola colònia. Això no hi ha cap altre mamífer a Europa que pugui trobar una concentració tan alta d'individus junta. Aquí ja he passat a la diapositiva. Ui, perdó, he sentit aquí un eco. Això que dèiem, a tot el món hi ha unes 1.400 espècies, es van descobrint espècies noves constantment, que pràcticament cada any es descriuen unes quantes espècies més, i a Catalunya tenim 30 espècies. Pot semblar molt poc, quan compares sobretot amb ocells, que tenim una gran diversitat a Catalunya, a la península Ibèrica, però tenint en compte que a Europa tenim unes 45, home, que a Catalunya en tinguem 30 fa que tinguem una diversitat de ratpenats bastant important. Llavors aquí, en aquesta part dels ratpenats de Catalunya, tampoc ens allarguem molt, però tenim principalment 4 famílies. Tenim els vespertiliones, que són els ratpenats típics. És la família més gran, pràcticament totes les espècies de Catalunya són vespertiliones, i són ratpenats aquests que, com veieu, el musell és com el d'un gosset, de fet, és més o menys el musell de gos. No tenen estructures molt complicades a lo que és el nas, i les orelles també són bastant senzilles. Són els típics ratpenats, per exemple, aquests que teniu aquí, són les pipistrel·les, que podeu veure cada nit volant al voltant de les faroles de les ciutats. Pràcticament totes les espècies són dintre d'aquesta família. També tenim el ratpenat de cova. Com ja he dit, és un ratpenat que és dels que ens interessa en aquesta xerrada perquè és estrictament cavernícola. Aquest no es troba, a les ciutats no es refugia exclusivament en refugis subterranis, en coves, mines, en avencs. És aquest animal que us dic que poden fer agrupacions de molts individus, de milers d'individus. Llavors tenim les altres dues famílies, que són com més diferents, com són els ratpenats de ferradura, que aquí en tenim 3 espècies a Catalunya.
Es diuen així perquè, com veieu, tenen aquest nas amb aquesta estructura nasal tan complexa que aquesta estructura els permet, com sabeu, els ratpenats ecolocalitzen, emeten ultrasons per orientar-se i caçar les seves preses. Això ho fan, tots els ratpenats de Catalunya ho fan, però els de ferradura tenen aquesta estructura nasal tan especialitzada que actua com una antena parabòlica. Envia el senyal exactament a on està mirant l'animal. Això fa que aquests animals tinguin una ecolocalització molt fina, és la més fina de tots els ratpenats que tenim aquí. A més, els ratpenats de ferradura també, de forma semblant als de cova, són animals que són molt cavernícoles. Fan servir molt les coves i refugis subterranis. Llavors també, finalment tenim el ratpenat cuellar, que és una única espècie. Tenim aquí, es diu cuellar, com es veu una mica aquí a la imatge, té la cua que li sobresurt de la membrana entre les potes. Aquest animal és un animal que, curiosament, probablement es trobi per tot Catalunya, no sigui un animal especialment escàs, però és un animal molt difícil d'estudiar. I això per què? Aquesta espècie és sorprenent perquè, recentment, en un estudi que es va fer, s'ha descobert que és un dels animals més ràpids del món. De fet, en un estudi que s'ha fet recentment a Portugal, es veu que aquest animal pot arribar als 135 km/h en vol recte, no en picat, no deixant-se caure, sinó en vol recte propulsat per ell mateix, arriba als 135 km/h. I pot arribar a 1.600 metres d'alçada en vol. Per això, és una espècie d'aquestes que és probablement molt abundant, però és molt difícil de detectar, de capturar, és un animal molt desconegut. Com tots els ratpenats, de fet, portem aquí a Catalunya, es porten ja uns anys estudiant els ratpenats, però, com més sabem d'ells, al final ens surten més preguntes que respostes. Per exemple, una curiositat que a mi és una de les coses que em sembla més interessant dels ratpenats és que són animals molt longeus. O sigui, què passa? Normalment els mamífers, així com a norma general, els animals més grans viuen més anys. Per exemple, un elefant pot arribar a viure, no ho sé, uns 60 anys. Una balena, s'han trobat balenes que han superat els 100 anys de longevitat. En canvi, tu agafes una rata, un rosegador, que una rata, la gran majoria, almenys la rata bruna que tenim aquí, ja és més gran que qualsevol ratpenat que tenim, i una rata viu 2 anys. En canvi, els ratpenats, és curiosíssim, el rècord de longevitat de ratpenats és d'una espècie, el Myotis brantis, una espècie que no tenim aquí, però el rècord de longevitat que hem trobat d'aquests animals és de 41 anys. Estem parlant d'un animal que potser pesa entre 6 i 9 grams, però sobreviu fins als 41 anys. Aquest és un cas, que és el cas més extrem, però aquí s'han fet estudis, per exemple, amb ratpenats de ferradura, un de recent de Cantàbria, que s'ha trobat que aquests animals viuen de mitjana uns 20-30 anys, en llibertat. Però això què vol dir? Això vol dir, a més també, a diferència de les rates, els ratpenats tenen molt poques cries. De fet, en tenen una a l'any. Això, clar, què fa? Tant aquesta longevitat com el tema de tindre poques cries en un any, fa que siguin animals molt sensibles. Si qualsevol pertorbació, si hi ha alguna afectació que els afecti a la seva població, es nota de seguida. Les seves poblacions baixen molt ràpid. Per això són animals que els afecta molt la destrucció del seu hàbitat, per exemple, o la contaminació per pesticides, això els afecta molt. Llavors, a veure, que van una mica lentes les diapositives. Això venia també amb el tema dels pesticides. La majoria de ratpenats són insectívors. Ja us he dit que n'hi ha altres que són frugívors o carnívors o que s'alimenten de sang, però això és sempre principalment en països tropicals. Els ratpenats europeus són tots insectívors. I, clar, això fa, si ajuntem això amb la gran quantitat d'individus que podem tindre, no són animals molt abundants, és que els serveis ecosistèmics, que són aquests serveis que ens proporciona la natura de forma gratuïta, doncs els ratpenats són els líders en el tema del control de plagues. S'han fet molts estudis a molts països, als Estats Units, a Tailàndia, però des del museu es va fer un estudi al Delta de l'Ebre, és veure que aquest ratpenat que teniu aquí, que és la bistrela nana, era un gran controlador d'una plaga de l'arròs. Al Delta de l'Ebre ja sabeu que principalment tenen camps d'arròs, que és el Chilosuchrysalis, una papallona que la larva, ponen els ous en les tiges de l'arròs i la larva a la forada i la tija es mor. Doncs clar, es va veure que el ratpenat, a la pipistrela nana, és un gran depredador d'aquests insectes. Llavors es va fer un projecte d'instal·lar caixes refugi en aquests camps d'arròs i es va veure una disminució brutal de la presència d'aquests insectes, tanta que els agricultors del Delta, molts han deixat ja d'utilitzar pesticides. Això també és un tema que sempre destaquem, de la importància d'aquests animals, ja no per l'interès de conservar-los a ells mateixos, sinó també per els beneficis que porten a la vida humana, a la nostra salut,
i també a la nostra economia, perquè al final, clar, si t'estalvies de fer servir pesticides, doncs tens un cultiu que és més saludable, més barat per l'agricultor i més amigable amb el medi. Llavors, així una mica de resum perquè es feu una idea, no? Això seria com el cicle biològic dels ratpenats, no? Llavors, començaré per la tardor, que és quan els ratpenats s'aparellen. Els ratpenats a la tardor és quan mascles i femelles s'aparellen i després de la tardor passen a la hibernació. Perdó, una cosa important que crec que és important que ens digui, els ratpenats fan servir molts tipus diferents de refugis. O sigui, una mateixa espècie té uns refugis d'hibernació, uns refugis de migració entremitjos, uns on crien i uns altres, per exemple, on s'aparellen. Llavors, després de l'aparellament, els ratpenats van als refugis d'hibernació perquè les femelles no pariran fins a la primavera. O sigui, les femelles el que fan és retenen l'esperma dels mascles, passen l'hivern en refugis, la gran majoria subterranis, això després reincidiré, i després a la primavera surten, es queden embarassades, tenen les seves cries, això al maig, juny, juliol, crien en uns refugis que són diferents dels d'hibernació, llavors a l'estiu les cries ja es desenvolupen. Aquí teniu, per exemple, un ratpenat de cova rodejat de cries en una guarderia, que són aquests animals tan petitets d'aquí, i després, quan les cries ja són adultes, es reprodueixen i tornen a la hibernació. Què vull destacar d'aquí, sobretot? Com veieu, fins i tot en aquest gràfic ja surt. Què surt en el refugi d'hibernació? Però això són estalactites perquè la gran majoria d'espècies de ratpenats hivernen en coves. Això per què és? Els ratpenats a l'hivern, la idea que tindríem és en plan, sí, s'han d'ajuntar molts individus perquè així s'escalfen i passen l'hivern. Però no, amb els ratpenats no és així. Els ratpenats a l'hivern el que necessiten és mantenir la temperatura molt baixa. Perquè els ratpenats, a diferència dels ossos, que sempre es diu que els ossos hivernen, però els ossos no hivernen, els ossos directament l'únic que fan és dormir, però la seva temperatura es manté igual. En canvi, els ratpenats sí que hivernen. Llavors, per hivernar necessiten mantenir la temperatura del seu cos molt baixa i això principalment la majoria d'espècies ho aconsegueixen en coves. Coves, avencs, mines, refugis subterranis, que si hi heu entrat, suposo que molts, ja la gran majoria heu entrat en refugis d'aquests, són llocs molt freds. La temperatura es manté bastant freda i bastant constant. No hi ha molts canvis de temperatura. Doncs per això els refugis d'hivernar de la majoria de ratpenats solen ser subterranis. Aquí hi ha unes curiositats, fins i tot, aquest és un exemple, aquest ratpenat amb aquesta cara tan curiosa, és un ratpenat de bosc, que és un ratpenat que de fet és molt forestal, o sigui, per criar en forats d'arbres, en boscos ben conservats, sobretot per la zona del Pirineu, de Catalunya i això, però, perquè veieu, fins i tot un ratpenat que no és estrictament forestal, aquesta espècie a l'hivern busca coves per hivernar. Perquè veieu una mica, en plan, aquí unes quantes curiositats, els ratpenats poden passar de 400 quan estan actius batecs per minuts a 10 batecs per minuts quan estan en hibernació. O sigui, realment el seu metabolisme baixa molt i durant la hibernació és això, la temperatura corporal l'han de mantenir entre 0 i 10 graus. 0 i 10 graus, una persona, un ésser humà està mort entre 0 i 10 graus, però els ratpenats arriben a baixar aquesta temperatura i per mantenir-la, per no despertar-se durant l'hivern, necessiten coves on la temperatura sigui molt constant. Això també com a curiositat, com que baixa tant el seu ritme metabòlic, amb 10 batecs per minuts i entre 0 i 10 graus centígrads, poden estar més d'una hora sense respirar. Això en l'hivern. Això és només perquè veieu una mica la importància que tenen les coves i les mines i tots aquests refugis subterranis per pràcticament tots els ratpenats de Catalunya i d'Europa també, pràcticament. Llavors, aquí posem un altre exemple, ja que molts de vosaltres sou excursionistes, aquesta espècie és el que diem, és l'orellut alpí, veieu que té aquestes orelles tan grans? Vull dir, aquest animal es troba a Catalunya a cotes molt altes, em sembla que potser a partir de 1.500 metres d'alçada o més, em sembla, i és molt curiós perquè aquest animal també hiverna en refugis subterranis. Aquest animal, de fet, es troba principalment, s'alimenta en els típics prats alpins on ja no hi ha vegetació arbustiva i hi ha molts herbassars i molts tipus d'herbes, doncs aquest animal s'alimenta en aquest tipus de prats. Llavors, aquest animal, tot i que a l'hivern també es refugia en coves, després és molt curiós perquè aquest animal se l'ha trobat a l'estiu que passa el dia en tarteres. Les típiques tarteres de muntanya, que són blocs de pedra allà apilats, doncs aquest animal es refugia allà. Vull dir, aquest és un exemple també d'animal així que és molt de zones de muntanya, zones d'aquestes que necessita tant refugis sobretot a l'hivern, refugis així entre les pedres on amagar-se, però després a l'hivern, com pràcticament tots els ratpenats de Catalunya, necessita refugis subterranis, coves per passar l'hivern.
Aquí teniu una mica una imatge que és molt visual, no? D'un refugi de ratpenats. Tota aquesta taca que teniu aquí, tot el que esteu veient aquí, aquesta mena de taca, tot això són ratpenats. Aquí veieu uns espeleòlegs que han entrat aquí, estan fent com una inspecció dels refugis. Llavors és una mica per destacar això, no? Aquesta colònia pot tindre, no sé, potser que hi ha 60.000 ratpenats o més. El tema és que, per exemple, a l'hivern és quan trobem les concentracions més altes de ratpenats. És això, ja us he dit abans, per exemple, aquí a Catalunya, de ratpenats de cova, la concentració més alta hem trobat 17.000 individus. Però comparat amb aquesta que tenim aquí és poc. Probablement, fa uns anys a Catalunya hi havia poblacions molt més altes de ratpenats i s'han anat perdent per temes, sobretot del tema dels pesticides i pèrdua d'hàbitats de caça, com els boscos ben conservats, també el tema de contaminació d'aigües. Però aquí veieu una cosa que és vital pels ratpenats, que és intentar estudiar i aprendre sobre aquests refugis subterranis i fer el seguiment d'aquestes colònies amb tants individus. Llavors, una mica ja per relacionar-ho amb el tema de l'espeleologia. Aquí tenim aquest llibre, que, de fet, el tinc aquí, aquest. No sé si m'esteu veient, però és diu això, Revisión faunística dels morteros del Pirineu Oriental de Catalunya. Aquest és un llibre que és històric, perquè realment és de l'any 83, em sembla. Sí, és del 83. I, ostres, és un llibre, aquí es veu molt clarament com l'origen de l'estudi dels ratpenats a Catalunya està estretament lligat amb l'espeleologia. Aquí teniu un mapa, que és al principi del llibre, de totes les diferents coves, refugis i avencs i forats subterranis que es van fer prospeccions des de principis del segle XX fins a la publicació del llibre, buscant ratpenats. De fet, aquest llibre és com l'obra primordial que tenim, o sigui, l'obra més antiga que reuneix tota la informació que es té de ratpenats a Catalunya. Clar, es va fer gràcies al coneixement espeleològic que es tenia. Per exemple, aquí tenim, espero que una mica, una pàgina del llibre. Ostres, aquest és que el tenim aquí al museu perquè és brutal, que tenim com els primers mapes de distribució dels refugis de ratpenats de Catalunya són en aquest llibre. Per exemple, és molt interessant, no sé si veieu el meu ratolí, el primer a dalt a l'esquerra, aquest Rhinolophus meyeli que surt aquí és el ratpenat de fardora mediterrani. Això és una espècie que actualment a Catalunya ha desaparegut. De fet, no es coneixen refugis ni s'han trobat exemplars des de fa uns anys. Però aquí tenim un mapa d'expedicions espeleològiques que ens indica on podia estar aquesta espècie. Això és superinteressant. A més, just en aquesta pàgina del llibre tenim el ratpenat de Bechstein, el ratpenat de peus grossos, totes espècies que ara mateix són espècies amenaçades. I aquí tenim com les primeres dades que es van trobar gràcies a expedicions espeleològiques que s'havien fet històricament. És un llibre brutal, i aquí és que es reflecteix molt bé com l'espeleologia, realment és un estudi que és una ciència, una activitat que va molt lligada a l'estudi dels ratpenats des de temps històrics. Llavors, sembla una mica lent. També de catàlegs històrics d'espeleologia teniu aquests, els diferents volums del catàleg espeleològic de Catalunya. Suposo que més d'un de vosaltres l'heu consultat o el teniu present. Però, clar, actualment el món de l'espeleologia, més o menys, més aviat, abans de consultar el catàleg, intenteu tindre una eina telemàtica com és l'Espeleoíndex. Aquí, suposo que aquest el coneixeu, tots els espeleòlegs coneixeu l'Espeleoíndex. Nosaltres també el coneixem molt bé perquè realment el fem servir molt en molts projectes que fem de... Ostres, anem a veure quines coves potser podem mostrejar. Aquesta sembla interessant. Els ratpenats necessiten coves amb certes característiques diferents a l'hivern, algunes més a l'estiu. Clar, Espeleoíndex, això, em sembla que hi ha com 4.000 i pico... Mira, aquí ho poso, 4.200, més de 4.200 coves. I és brutal, veure això com aquest coneixement que tenim antigament, que eren en llibres, en registres, en paper, per dir-ho així, s'han convertit en... S'ha traduït tot en una base de dades brutal de coves i avencs de Catalunya. Doncs una mica, per acabar la meva part, això és el que volem fer nosaltres des del programa de seguiment de ratpenats. Des del museu, ja fa uns anys que hem començat aquest projecte, que és un projecte de ciència ciutadana, que és això, el programa de seguiment de ratpenats. Que és el mateix. Nosaltres el que volem és establir 4 protocols diferents. A vosaltres el que més us interessarà és el quirorefugis, que és el que hem vingut a parlar aquí. Però són 4 protocols que ens permeten reunir en una plataforma web tota la informació que podem obtenir sobre els ratpenats. Llavors, una mica, jo ja us he fet aquesta petita introducció a la biologia i a l'estudi dels ratpenats, i ara, una mica us explicarem ara el Xevi us explicarà com els diferents estudis subterranis que portem en col·laboració amb la Generalitat
I després l'Adrià us explicarà més com vosaltres podeu participar en aquests protocols, sobretot el quirorefugis, que és el seguiment de cavitats subterrànies. I, bueno, deixo pas als meus companys. Espera, deixo de compartir. Això. Vale. Perfecte, David. Moltíssimes gràcies per aquesta introducció tan completa i exhaustiva de les 1000 curiositats i detalls dels ratpenats. Passem ara llavors a la segona part d'aquesta trobada, que us la lideraran Xavier Puig i que, com us he dit abans, explicarà una mica més en detall alguns estudis científics que hem fet en algunes coves de Catalunya, per lligar-ho amb el tema de l'espeleologia i les cavitats i els avencs i tot plegat, una mica més a nivell científic i enfocat sobretot en unes espècies amenaçades. Per tant, Xavier, endavant. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Un plaer realment estar en aquest foro privilegiat amb eminents espeleòlegs de tot Catalunya. Ens agrada, ens fa molta il·lusió realment poder compartir amb vosaltres i començar a treballar amb vosaltres també, que puguem compartir informació, dades i projectes, perquè realment, com estaven comentant els companys, ara l'Adrià, en David, portem des de fa un temps ficats en alguns projectes de conservació lligats a cavitats. Sempre hem estat, lògicament, darrere les cavitats i intentant estudiar quines poblacions hi ha. Però això, des de fa un parell d'anys... Un segon, comparteixo la pantalla jo mateix? Sí? Un segon, Doncs des de fa un parell d'anys, 3 anys de fet, i en col·laboració amb el Cos d'Agents Rurals de la Generalitat, doncs hem començat a fer un seguiment una mica més exhaustiu de les cavitats de Catalunya. Una mica més exhaustiu, diguéssim, menys a l'atzar i més programat. I aquesta possibilitat se'ns ha obert a nosaltres justament perquè, com a bons espeleòlegs que són, el Cos d'Agents Rurals, el grup de suport de muntanya del Cos d'Agents Rurals, doncs ens han obert aquesta porta a la qual nosaltres no havíem tingut accés tradicionalment perquè no ens hem dedicat a l'espeleologia. Havíem fet algunes baixades relativament tècniques durant els darrers 20 anys, diguéssim, però des de fa 3 anys comptem amb el suport d'un grup que són espeleòlegs, que estan dintre del Cos d'Agents Rurals, i això ens ha permès encarar l'estudi de les cavitats de Catalunya d'una altra manera. Com ha comentat abans en David, hi ha 4.000 cavitats que es veuen allà a l'Espeleoíndex. Hi ha 4.000 cavitats a Catalunya. Nosaltres som un equip, malgrat que som molt entusiasta i som uns quants, no som prou gent com per fer 4.000 cavitats i inspeccionar-les a totes. Aleshores, el que hem fet aquí és fer una tria de les cavitats més grans de Catalunya i cada any aproximadament, des de fa 3 anys ara, doncs fem una inspecció molt exhaustiva d'una quinzena d'aquestes cavitats. Hem començat per les més grans, el qual ens ha portat sorpreses superagradables durant el trajecte. Suposo que alguns de vosaltres heu estat per les cavitats, per exemple, grans, les gralleres grans que hi ha al Montseny i altres grans cavitats de Catalunya. Realment hem estat a llocs molt impressionants i a banda, diguéssim, de deixar-nos endur per la magnitud i per la bellesa d'aquests llocs, doncs ens hem dedicat a fer l'estudi científic de les comunitats que hi ha allà dintre de ratpenats. Aleshores, aquest estudi científic amb la col·laboració dels agents rurals, aquí veieu un equip mixt de museu i agents rurals sortint d'una cavitat, doncs el que ens ha permès és poder quantificar, poder identificar i poder intentar comprendre per què determinades espècies de determinades poblacions estan en certes cavitats i en altres cavitats no hi són. Una mica en la línia del que comentava en David, durant la hivernada ens trobem en algunes cavitats de Catalunya amb grandíssimes poblacions, amb poblacions que arriben a milers d'individus, i aquestes poblacions, en altres èpoques de l'any, les mateixes cavitats poden desaparèixer o en altres llocs podem trobar poblacions més petites. I aleshores, per poder comprendre què hem de fer per conservar aquests animals i per poder comprendre què tal evolucionen aquestes 30 espècies que tenim a Catalunya, és clau saber on són, per què hi són i poder-los quantificar adequadament. Aquí faig un incís d'aquestes 30 espècies que, com han comentat David, tenim a Catalunya, que són moltes i que efectivament tenim molts ratpenats a Catalunya, n'hi ha una colla no gens irrellevant, més de la meitat de fet, que són espècies que estan amenaçades.
I que estan amenaçades vol dir que, de fet, d'aquestes no n'hi ha tantes, sinó que més aviat n'hi ha poquetes. I algunes d'elles, de fet, són extremadament rares. Aleshores, una mica el nostre esforç de recerca i d'investigació en cavitats d'aquests darrers 3 anys i amb l'equip d'espeleologia dels agents rurals ha sigut a darrere d'aquestes espècies que són més rares. Són rares i de vegades passa que trobem poblacions grans i això ens enganya una mica, diguéssim, la vista, no? Com aquella imatge que he ensenyat abans en David, d'aquestes colònies espectaculars d'uns 60.000 animals que estan als Estats Units, i aquí tenim les cavitats a l'Esquerrà, a la Banc de l'Esquerrà i al Garraf, que poden concentrar-se 17.000 animals a l'hivern, etc. Quan trobem grans congregacions d'aquest estil de ratpenats, també hem de tenir en compte que aquestes congregacions són rares i, a més, que recullen poblacions d'un radi que pot ser molt i molt gran. Aleshores, realment a Catalunya tenim unes poques cavitats en les quals es congreguen un gran nombre d'animals. Perdó, deia l'Esquerrà, és el Daví, el que té aquests tants animals. És una cavitat molt coneguda pels espeleòlegs. Aleshores, hem de ser conscients que quan trobem una gran població a l'hivern, doncs segurament el que estem veient és una població de ratpenats d'una àrea enorme, amb la qual cosa, si pensem en com es reparteixen aquests animals a l'estiu, doncs potser no són tants com pot semblar al primer cop d'ull. Les colònies d'hivernada, sovint les d'hivernada, tenen aquest petit engany a darrere, que realment són molt poques les cavitats bones on els animals troben condicions òptimes per poder hivernar. Aquelles condicions que has esmentat abans per sobre, David, que és aquestes temperatures baixes, constants, aquestes humitats relatives també molt altes, una tranquil·litat, etc. Això realment no ho troben a tot arreu, aleshores fa que veiem concentracions en determinats llocs i el que anem una mica nosaltres a darrere és a comprendre el per què les concentracions es donen en uns llocs, no es donen en els altres i com evolucionen aquestes concentracions. Aleshores, a banda de baixar als refugis, el que fem són diverses actuacions a dintre, que ara us explicaré una mica per sobre, sense entrar molt en detall. Una de les coses que fem és, com veieu aquí dalt, l'Adrià està aquí amunt a l'Adri amb una mena de caixetí estrany. El que està fent aquí és col·locar un petit detector de ratpenats a l'entrada de les coves. Potser algú de vosaltres ja se n'ha trobat alguna, perquè ja portem 3 anys ficant aquests caixetins a les entrades d'algunes de les cavitats de Catalunya. I aquests caixetins a dintre el que hi ha és un petit aparell que el que fa és un cop a la setmana, quan es fa fosc, enregistra durant un parell d'hores l'activitat que hi ha a la sortida de la cova, l'activitat de ratpenats. Enregistra el so, enregistra els ultrasons, de fet, que emeten els ratpenats. Això ens permet saber com varia l'activitat de ratpenats en un refugi al llarg de l'any. Aleshores, això normalment ho fem a l'hivern, aquesta primera visita, una visita integral, a fons, a tota la cavitat. Entrem a l'hivern, posem aquest petit aparell a la sortida i aquest aparell durant tot l'any, un cop a la setmana, ens anirà donant dades de si surten animals d'aquest refugi i més o menys quines quantitats en surten, o si en surten molts o pocs. A banda d'això, nosaltres fem aquesta visita integral i detectem si hi ha poblacions hivernants, si hi ha algun nucli que estigui hivernant dintre els refugis. Aquesta primera visita la fem sempre a l'hivern per un motiu, que és que si la féssim en algun altre moment de l'any i hi haguessin animals hivernants, potser ens passarien desapercebuts, perquè, com ha explicat abans el company, a l'hivern els ratpenats aturen totalment el seu metabolisme, amb la qual cosa no mengen i tampoc fan dejeccions, no deixen gaire rastre d'allà on han estat. Aleshores, les típiques acumulacions de guano que trobem en alguns ratpenats, en algunes coves, no són mai de colònies d'hivernada, sinó que són colònies de quan els animals estan més actius, ja sigui la primavera o quan estan criant, etc. Però on estan passant l'hivern deixen poc rastre. Aleshores, si no hi anem a l'hivern, no els detectem. Per tant, és un moment important per nosaltres per inspeccionar a fons les cavitats i veure realment si hi ha alguna colònia hivernant, per ficar aquests sensors que ens indicaran si hi ha hagut pas, si hi ha trànsit de ratpenats durant l'any. I quan detectem amb aquests detectors, amb aquests aparells que enregistren el so, que en algun moment de l'any hi ha un nivell d'activitat interessant o que surten espècies potencialment interessants, el que fem després és anar en aquest moment de l'any, que pot ser a la primavera una colònia de pas, o a l'estiu una colònia de cria, o a la tardor també, colònies de pas, i intentem quantificar quants animals surten dels refugis. Quan surten dels refugis, surten generalment per les poques entrades que puguin haver-hi. Aquí veiem una sortida artificialitzada d'una cavitat natural. Això diria que és la cova del Blai, si no recordo malament.
Aleshores, el que fem és simplement ficar unes càmeres infrarroges a fora, amb una sèrie de focus, fiquem uns detectors i comptabilitzem els animals que surten. Aleshores, en aquest cas, quan fem les colònies de... Mirem les poblacions que hi ha a l'estiu en les cavitats, ho fem així en lloc d'entrar a dintre a buscar-los per dos motius. Us ensenyo algunes imatges d'una mica què és el que veiem. No sé si sentirà el meu so. Ara no tinc clar com ho he de fer perquè se senti el... Xavi, espera't un segon i torna a compartir i llavors li pots ficar el so a sota, si vols. Vale. Si pares la compartició... Sí. És que se m'ha anat la pàgina del Zoom. Un segon. És que no veig... No me deixa anar... Un segon, perdoneu. Cap problema. Són coses del directe, em sap greu. Vale, ara. Deja de compartir. Vale, torna a compartir. Abans de dir-li acceptar, a baix selecciona amb un... D'acord. Ja ho veig, sí, compartir sonido, ok. Perfecte. Vale. Sí. Ara sí, oi? Això que se sent, aquest so... Aquest... Se sent el soroll de fons, diguéssim, perquè la gravació no és que sigui molt bona. Aquests aparells normalment deixen bastant soroll de fons, però es va sentint un prrrr, el sentiu, oi? Això són els rapenats que van sortint i aquesta imatge, malgrat ser deficient, acompanyada del so, la imatge ens permet quantificar els que van sortint. De vegades hi ha entrades també, els hem d'anar restant per saber quin ha sigut el balanç final, però aquest so que sentiu de fons, encara que sembli que és molt monotònic, ens permet identificar les espècies que van sortint. Aleshores, combinant aquestes dues coses, la imatge i el so, doncs aconseguim saber quantes i quines espècies han sortit. M'ha caigut la càmera també. Quantes i quines espècies han sortit dels refugis. I amb això doncs tenim la idea de quina és la població estival que passa... Ara aquí. Quina és la població estival que passa l'estiu, el període reproductor en aquestes cavitats. Aleshores, hi ha un parell de motius per fer-ho d'aquesta manera en lloc de fer-ho amb entrades durant aquesta època. Una és que si estan criant és un moment delicat del cicle d'aquests animals i aleshores intentem fer molèsties. Si tenim evidències de que hi haurà cria dintre del refugi, doncs preferim no entrar i no fer pertorbacions excessives. I l'altre motiu, no menor, és que moltes de les espècies que es fiquen dintre dels refugis no són visibles. O sigui, quan entrem en una cavitat, de vegades entrem i veiem 2 o 3 espècies diferents. Sovint les que es deixen veure són les ferradures, aquells que us he ensenyat abans en David, que tenien com una forma de ferradura estranya al voltant del nas, i algunes altres espècies, el rapenat de cova, per exemple. Però després n'hi ha moltíssimes que utilitzen els refugis i estan a dintre durant l'estiu, durant altres moments de l'any, però a dintre dels refugis s'amaguen en fissures. I aquests passen a ser absolutament invisibles quan entres a dins. Ens hem trobat en cavitats que a l'entrar hem comptat 4 espècies i a la sortida n'hem comptat 13. Per tant, vull dir, la diferència entre el que es veu només, aviso, entrant, i el que s'arriba a comptabilitzar i detectar a les sortides, doncs pot ser molt gran. I per això fem servir aquest sistema. Aleshores, altres coses que fem a dintre de les cavitats, a banda de ficar els detectors que us hem ensenyat abans, doncs, també és a l'hivern veure en quin estat es troben els animals i de vegades el que fem és prendre imatges termogràfiques dels individus que hi ha dintre de les cavitats. Aquí dalt a la dreta, es veu el ratolí, suposo? Sí. Doncs aquí dalt veieu un rapenat de ferradura que està aquí penjat, del qual només veu la silueta, amb aquest color blau fosc. I aquí la persona que està fent la fotografia, la Carme, que està aquí a la presentació avui també, que lògicament es veu en un estat tèrmic diferent que el rapenat, per sort per ella, perquè si no simplement voldria que estaria cadàver. Com deia abans en David, els rapenats baixen a temperatures molt i molt baixes i fixeu-vos que el rapenat aquest d'aquí no es distingeix a nivell tèrmic del seu entorn, del que l'envolta. Quan veiem això dintre d'una cavitat, sabem que allà s'està produint un procés d'hibernació, en sentit estricte. I, per tant, aquella cavitat pren una rellevància especial de cara a les poblacions de rapenats, de cara a poder passar l'hivern, etc. Aleshores,
una mica el nostre objectiu és, al llarg del temps, anar, i intento acabar ràpid perquè veig que m'estic allargant, és anar completant aquesta llista de cavitats que hi ha llargues a Catalunya. De 15 en 15 és molt lent, però bueno, anem fent i per sort comptem cada vegada més en la col·laboració de gent que ens aporta dades al portal i d'alguns espeleòlegs, alguns de vosaltres, que ja aneu aportant dades també i ens permeteu ampliar aquest seguiment que és inabordable, diguéssim, nosaltres sols. Això ens permet, a la llarga, i amb les dades que hi hem anat recollint al llarg dels anys, anar traçant un mapa de les cavitats que són importants per la conservació de ratpenats. I a veure en quins moments de l'any són importants per unes espècies o per algunes altres. I ens ha permet, amb algunes espècies amenaçades, com us he comentat abans, algunes espècies són molt rares i estan molt amenaçades, poder veure com estan les seves evolucions, on estan, comprendre per què estan on estan, i d'aquesta manera poder-ne fer un seguiment i poder contribuir a la seva conservació. Com és el cas, per exemple, d'aquest d'aquí, el ratpenat de... Aquest és el Rhinolaphus euryale, la ferradura mediterrània. Aquest ratpenat és un ratpenat molt i molt rar, que té pocs refugis de cria a Catalunya. I, per exemple, una cosa que farem aquest any, que no s'ha fet encara mai, és fer un cens simultani durant el mes de juny a totes les cavitats de Catalunya on sabem que hi ha l'espècie, per veure quants animals hi ha reproduint-se a Catalunya. Això ho farem amb aquesta i amb alguna altra espècie també, que és el ratpenat de peus grans, que també és una espècie cavernícola. I amb aquestes accions i amb aquesta suma de recollida de dades anem coneguent i podem conservar millor aquestes espècies cada vegada. Aleshores, sembla que us ensenyo només molt ràpidament això, un mapa de distribució d'aquesta espècie, els refugis d'aquesta espècie que us comentava, del ratpenat de ferradura mediterrani, i amb les dades que tenim fins ara, que hem pogut anar recollint, veiem que hi ha uns poquets nuclis que són interessants per l'espècie i està present en alguns refugis escampats per tot Catalunya, però realment tota la població es concentra bàsicament en els 3 nuclis que veieu aquí marcats en verd. Aleshores, gràcies a aquests seguiments, gràcies a les dades que hem pogut anar recollint i gràcies a dades aportades per molts de vosaltres, espeleòlegs del país, en el portal, hem anat poguent millorar el coneixement d'aquesta espècie. I aquí ja passo la paraula a l'Adrià, que us explicarà com poder col·laborar amb tots aquests esforços que estem fent. Moltes gràcies. Perfecte, moltes gràcies, Xavier. Aquí, diguem-ne, acabem la segona part de la xerrada d'avui, que era la part més tècnica i més d'estudis científics. I ara em toca a mi fer una mica la cloenda d'aquesta trobada amb la part aplicada i una mica donar resposta a la pregunta de molt bé, tot això està bé, la gran diversitat que ens ha presentat en David, els mapes aquests amb les cavitats interessants que ens ha presentat en Xavi, però què hem de fer, no? Què hem de fer ara, tots plegats? Llavors, deixeu-me que comparteixi aquesta presentació i començo amb la meva part. A veure... Perfecte. Ara es veu bé, no? Molt bé. Doncs res, començo la meva part. Hem mencionat un parell de vegades ja a la xerrada d'avui que estàvem parlant d'un projecte de ciència ciutadana. I això vol dir, ciència ciutadana, que és un projecte en el qual hi pot col·laborar tothom. Tothom, sense ser especialista en quiròpters, ni sense ser especialista en biologia, ni en ecologia, ni en res de l'estil. I això és una cosa que acostumem a dir a les xerrades, però és que avui estic molt content i estic molt orgullós perquè la xerrada d'avui és especialment única perquè hem aconseguit reunir una quantitat d'espeleòlegs, gent del grup mineralògic de Catalunya, gent que està avesada a posar-se sota terra, a investigar diferents forats, avencs i coves. I això, de veritat, que és un privilegi i és una cosa que teníem moltes ganes de poder viure i poder-nos trobar aquí tots junts, perquè el que nosaltres volem, de totes és trobar una sinergia i trobar una manera de treballar conjuntament i veure, en el fons, que estem anant als mateixos llocs, estem anant a les mateixes coves, als mateixos forats i potser ens estem fixant en coses diferents i estaria molt bé posar-ho en comú. Llavors, una mica el que hem comentat abans, des del Museu de Granollers hem tirat endavant des de fa uns anys aquest projecte de ciència ciutadana, el que anomenem Programa de Seguiment de Ratpenats, que té aquesta secció d'aquí, quirorefugis,
que és el seguiment de ratpenats cavernícoles, tots els que es posen a sota terra i que podem trobar-nos quan anem a fer les nostres expedicions amb el grup d'espeleologia local, amb la federació, amb qui sigui, o pel nostre compte. Llavors, el que ara vull respondre ja per acabar aquesta xerrada avui és com podem col·laborar en aquest sistema, com podem trobar un punt d'unió en els bojos que van a buscar ratpenats i en els bojos que van a sota terra a buscar altres coses. Llavors, aquí sí, jo us animo a que entreu a la web és ratpenats.org, i si entreu en aquesta secció, el primer que veureu és que tenim un històric de dades que va des de l'any 2000 i que des de l'any 2000 s'han anat pujant dades, pujant informacions sobre un gran conjunt de refugis del territori. En total, mireu, tenim informacions de 198 refugis que s'han inspeccionat 565 vegades. Llavors, aquí tenim, ja dic, és un repositori. La idea és que tota la informació que tingui a veure amb ratpenats i coves o cavitats subterrànies es pugui acumular aquí junta per fer-nos una idea una mica més clara d'aquests animals que són, en el fons, tan desconeguts i una mica tan poc compresos per la societat. Llavors, us recomano, us animaria que entréssiu i féssiu una ullada. Tenim aquí un rànquing dels voluntaris més actius, que ja fa temps que ens envien dades i fotografies i de més. I després, si entreu en aquesta pestanyeta de dalt, que posa exploreu les dades, us trobareu amb aquesta imatge, que té dos gràfics. Un primer, que és un mapa de Catalunya, amb aquests quadrants, que suposo que us imaginareu, el tema de les coves a vegades és un tema una mica sensible. Llavors, de cara al públic, no revelem mai la ubicació de les coves. Fem servir una ubicació una mica més àmplia, fem servir uns quadrants, i tota la informació que volguéssiu vosaltres, o voluntaris, o col·laboradors, o el que sigui, es queda resumida en forma de quadrants. No es comparteixen mai les UTMs, les coordenades o el que sigui. Intentem ser una mica previnguts en aquest sentit. I aquí sota el que veieu és un informe de totes les espècies de ratpenats de les quals tenim informació i una mica dividida per l'època de l'any. O sigui, quantes coves o avencs o refugis o mines tenim registrades, per exemple, a l'hivern per el ferradura petit, o quantes coves tenim registrades per al ratpenat d'aigua a la tardor quan migren. I veieu, tenim una mica una distribució. Hi ha algunes espècies per les quals es té moltíssima informació o són espècies més ben conegudes, però n'hi ha d'altres de les quals ben bé és incipient. O sigui, tenim ben bé una idea general d'algun lloc on pot estar-hi, però, com us deien els meus companys, els ratpenats són molt, molt desconeguts i ens falta encara un gran camí per recórrer per entendre on van, com es refugien, quins forats els agraden més, quins no els agraden. I tenim un bon sac de preguntes a respondre en els propers anys. Llavors, el que us presentaré ara, de manera molt breu i molt clara, són 3 maneres en les quals vosaltres podríeu col·laborar amb nosaltres. 3 maneres. Llavors, si teniu llibreta i llapis, anoteu. La primera seria aquesta que us poso aquí. Us ha interessat el tema, els ratpenats us criden l'atenció, però no teniu el temps, que és normal, no podeu contribuir com un voluntari en el projecte, però sí que us agradaria contribuir si us trobeu un ratpenat penjat en una cova. Aneu, com us deia abans, aneu a fer una expedició, us trobeu aquest ratpenat penjat aquí, li feu una foto i contribuïu. Això per nosaltres té un valor inestimable, de veritat. O sigui, si aneu a fer una expedició a sota terra, en una mina, on sigui, us trobeu un ratpenat, podeu contribuir al projecte sense necessitat de fer-vos voluntaris ni involucrar-vos moltíssim. D'acord? Us explico com s'ha de fer. Bàsicament, entreu a la web, que és ratpenats.org, i com us deia ara, no cal que feu cap registre, no cal que us registreu cap dada vostra. Entreu aquí a la part inferior dreta, on hi ha aquesta secció que es diu envieu-vos les vostres observacions. És tan senzill com entrar en un formulari i us demanarem només on l'heu fet la fotografia. Ens envieu la fotografia, sobretot que sigui una fotografia de detall, al màxim de prop possible, i la data en què ho heu fet, perquè per nosaltres és molt important saber si
si un ratpenat està a l'hivern o a l'estiu en una cova, i el vostre nom, el vostre correu perquè us puguem confirmar l'espècie o el que sigui, i ja està. És una manera molt senzilla, molt ràpida i que no implica massa més. Però després hi ha una altra, hi ha com una altra manera de contribuir. Algú que diu, ostres, aquests animals que els havia vist tant en els refugis, però ostres, mai m'havia parat a pensar que poguessin tenir tanta importància o ser tan desconeguts. I sí, vull contribuir de manera activa i vull ser un voluntari. Penseu que ara en el programa tenim al voltant d'uns 250 usuaris registrats, que és moltíssim, tenint en compte que és un tema de conservació de fauna i que en el nostre país això va lent, tenir 250 està molt bé. Doncs sí, jo em vull ajuntar en aquest grup de voluntaris i vull participar. Llavors vull ser un voluntari. El que us recomanaríem seria, us recomanaríem que féssiu una primera opció, serien les inspeccions puntuals. Això què vol dir? Quan nosaltres parlem d'una inspecció, vol dir que quan vosaltres aneu a fer una cova o baixeu un cap de setmana o aneu amb el grup d'amics o amb qui sigui, doncs podeu fer una visita en una cova, però ja des d'inici pensant en els ratpenats. Per tant, vol dir que no la feu només passejant o per altres tipus d'interès, sinó que ja la fareu, diguem, de principi al final, tota l'estona que estigueu allà sota, buscant rastres de ratpenats. I quan dic rastres, us podeu trobar. Mireu, aquí us he posat algunes fotos d'exemple. Un pilonot d'excrements que tenen aquest aspecte, és la foto de baix a la dreta, sembla una mena de sorreta, com una sorra seca, i podeu trobar un piló d'excrements. Fantàstic, no? Feu una foto, ens dieu on estava de la cova i també ens ho podeu enviar. O podeu estar pendents d'una gran colònia. Per exemple, aquesta que hi ha a la foto superior dreta és una gran colònia amb un parell de centenars o 300 individus. Això suposo que no passaria per alt perquè fan soroll i es veuen, doncs el mateix. Podeu estar pendents d'aquestes colònies, però també podeu estar pendents en escletxes, en foradets, allà on us pareu a descansar un moment, i si trobeu ratpenats que estan com aquest d'aquí sota, amagat en un forat, o aquest petit grupet de 4 o 5 en una escletxeta, també. Qualsevol tema, diguem, qualsevol indici d'un ratpenat, d'un excrement, el que sigui, això és interessant. L'única cosa que és important saber és que quan parlem d'una inspecció vol dir que des del principi esteu pendents. O sigui, és com que l'objectiu d'aquella inspecció ja no és baixar i tornar. L'objectiu és baixar i buscar a veure què hi ha. D'acord? Llavors, es pot fer el que diem una inspecció puntual, que per tant vol dir que això, aneu un cap de setmana, feu una cova i ja no hi tornareu mai més, però això és molt interessant. I dintre de les puntuals tenim la parcial i la integral. Això vol dir que si a vegades hi ha coves que són petites, que fan 50, 100 metres, 200 metres, 500 metres, i la podeu fer tota, la recorreu tota, totes les bifurcacions, totes les cambres, ho feu tot, perfecte. Però també pot ser que hi hagi una cova que faci molts quilòmetres, que sigui complicada i feu només una part de la cova, també ens està bé. Es diu una inspecció parcial, d'acord? És molt simple. Aquí el punt clau és l'objectiu. És que quan tu ja baixes des del principi amb la corda cap avall, ja estàs amb els ulls atents. Llavors això ens és molt interessant. D'acord? Una recomanació, si us decidiu a participar d'aquesta manera, penseu que a vegades us podeu trobar en colònies d'aquest estil, no? Això a nosaltres ens interessa molt comptar-los. Per tant, és molt útil que ens feu fotos sempre des de la part de sota de la colònia perquè puguem comptar-los, com veieu aquí, a través dels musells. Nosaltres, amb un programa, el que fem és comptar els nassets de tots els ratpenats. I de nassets poden haver-n'hi 500 o 1.000 o 1.500. Per tant, quan us trobeu una gran colònia, sobretot intenteu fer-li una foto des de sota i una mica que es vegin una mica les caretes de la gent. Ai, de la gent, dels ratpenats. D'acord? I un altre tema també. Imagineu-vos que us trobeu en una mina, un individu així, individu aïllat, sol, solitari, en un racó. Sobretot, feu-li també una foto.
perquè no té per què ser el mateix individu, la mateixa espècie que la gran colònia, i perquè a vegades hi ha espècies molt, molt rares que es capturen molt poques vegades, diguem, en anys de recerca, però que en canvi si li feu la foto mentre estan a dins d'una cova doncs pot ser més fàcil d'identificar, com és el cas d'aquesta, que és una espècie molt, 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 molt amenaçada i molt rara, que ens la vam trobar així mig penjada en un túnel, de fet. També mencionar-vos que si de veritat voleu participar així, com a voluntaris actius i de manera més continuada en el projecte, a més de registrar-vos a la web i fer tot el protocol estàndard, us hem preparat una clau d'identificació específica per ratpenats que us podeu trobar a dins de les coves. És una clau d'identificació en la qual hem eliminat completament totes aquelles espècies que no hi seran mai. Per tant, és una clau molt senzilla, que té 3 pàgines o 4, molt poc, és molt breu, i us serà molt útil de cara a identificar-les si teniu allò ganes de saber quina espècie és. I si això ja no us atrau tant, perquè diu, ostres, jo, mira, ara posar-me a buscar la forma de les orelles i tal, no és el meu fort, no em ve de gust, no patiu tampoc, perquè nosaltres des del museu fem aquesta feina també i us podem informar sobre les espècies i us ho confirmem nosaltres via la web, d'acord? Cap problema en aquest sentit. I després hi ha una última manera de participar, que també és sent un voluntari, però ja és un voluntari d'èlit, és un voluntari que coneix una cova que té una gran colònia de ratpenats, que és una cova molt important pel que sigui, pot ser molt important a l'hivern o pot ser molt important a l'estiu o de migració o per qualsevol motiu és una cova rellevant. Doncs en aquestes fan inspeccions permanents. Això vol dir que no és un cap de setmana que vaig a una cova i torno i ja està, sinó que són coves on s'hi va de manera regular, anualment, cada estiu o cada hivern, hi vaig sempre. I aquestes coves són molt útils perquè ens permeten tenir dades com aquesta, una cova en la qual es veuen les oscil·lacions. I mira, als anys 2009-2010 hi havia molts individus, altres anys no tants. Són dades molt, molt útils. I llavors, clar, això són les 3 maneres claus de participar. D'acord? Són 3 graus diferents en relació del temps disponible, de les ganes i de les oportunitats que tingueu. Un dels avantatges claus de participar en aquesta digitalització d'aquest seguiment és que dins de la web, aquí he entrat a la part del quirorefugis, us podeu registrar i us podeu registrar tant a nivell individual com a voluntaris com a nivell de grup, perquè també sé que avui tenim aquí molts grups d'espeleòlegs, el grup mineralògic, tenim molts grups dedicats en el tema. Us podeu registrar com a grup també, si voleu, i dins del vostre compte, o sigui, vosaltres us registraríeu, això, els detalls són, vull dir que és un procés molt senzill, i un cop aquí dintre les vostres dades, el que sí que teniu és que podeu tenir com un registre de totes les vostres coves que us heu inspeccionat amb els comptatges, amb l'evolució de les coves, amb informacions, amb fotos, i ho podeu tenir d'una manera molt ben estructurada, molt organitzada, sempre ho podeu recuperar des de la web, i és una manera molt senzilla de poder posar, com us deia al principi, en contacte un grup d'investigadors biòlegs que estan una mica interessats en els ratpenats, un grup d'espeleòlegs, gent que està interessat en aquests ecosistemes tan particulars i tan únics, i posar-ho d'una manera molt bonica i molt harmoniosa junt en una sola plataforma. Llavors, no sé, jo ho deixo aquí. Evidentment, ara obrirem el torn de preguntes també per si algú té alguna qüestió. Abans de tancar, només, si us ha interessat la xerrada i si esteu allò amb la mosca al nas de dir, ostres, vull saber més sobre el tema dels ratpenats i què s'està fent, com viuen, quins estudis hi ha i de més, jo el que us recomanaria, en primer lloc, òbviament, és que entréssiu a la web ratpenats.org, que és la web del seguiment, que allà podeu trobar moltíssima informació, i després que ens seguiu a les xarxes socials o que us registreu, també molt important, al butlletí, que és on anem difonent informacions importants sobre els ratpenats. Llavors, ho deixo aquí. Moltíssimes gràcies a tothom. Ara us recuperaré perquè no us veig, a més a més. Ara sí, ja us veig a tots.
I res, estem molt contents d'això, que hem estat aquí. Són les 8:05, per tant, més o menys hem complert en terminis. I res, obrim una mica un torn de preguntes. No sé si, David, hi ha algú que hagi ja preguntat alguna cosa pel xat. No, de moment ningú ha preguntat res, però bueno, és que jo, de fet, us convido més aviat a que si algú té alguna pregunta, que faci el d'aixecar la mà, per aquí per Zoom, que és això, reacciones, veieu que hi ha levantar la mano i així anem, i que directament pregunteu les preguntes que tingueu, les pugueu parlar vosaltres directament, no? Bueno, de moment, una pregunta que ens fan pel xat, no sé, que ens fa l'Edu, és que on penjarem la xerrada, que no l'he pogut veure sencera. Vale. Aquesta xerrada estarà penjada en el canal de YouTube del Museu de Ciències Naturals de Granollers, perquè el museu és la institució que engloba tot aquest projecte i la podeu trobar de manera molt senzilla allà mateix. Si entreu al YouTube, poseu Museu de Ciències Naturals Granollers, ja veureu una icona ben grossa que és un ratpenat allà dins. Vale. Doncs, bueno, si no hi ha més preguntes i ningú aixeca la mà. A veure. Perdó. Hi ha una pregunta també pel xat que ens demana el Josep quant de temps és aconsellable en presència de ratpenats de cova, o sigui, en una cova, o sigui, quant de temps ens hem d'estar en una cova per no estorbar massa si trobem ratpenats, per dir-ho així. Mira, moltes gràcies, Josep. És una pregunta molt important. Vam estar discutint si incloure-la o no ja a la xerrada perquè és un tema a tenir en compte. Evidentment, això canvia molt en funció de l'època, perquè a l'hivern, per exemple, que és quan els ratpenats estan hivernant, estan endormiscats i tenen temperatures, com us han ensenyat abans, molt baixes. Per tant, la mera presència del ser humà, que és diguem, no sé, 70-80 quilos a altes temperatures, 27 graus, el que sigui, 27, perdoneu, va desprenent calor i els ratpenats es desperten. Per tant, normalment, quanta menys estona, millor. De totes maneres, és una cosa que sempre entrem en discussió, perquè tenir una foto xula que es pugui veure bé i es pugui identificar té molt de valor, perquè pot ser que descobrim un refugi d'una espècie de la que dèiem, de les amenaçades o del que sigui, i per tant creiem que s'ho val. Per tant, sempre assumim aquesta mena de balança, aquest equilibri entre molestar una mica i tenir la informació. Si és una època de cria, doncs més o menys el mateix amb les cries. Les cries no volen al principi, quan són molt petitetes que no tenen pèl ni res, doncs estan en una època, són vulnerables, podrien caure, si cauen, a vegades elles pugen una altra vegada per la paret, però de totes maneres és una cosa a tenir en compte. I a l'època de migració potser no és tan preocupant, és més senzill, es pot entrar, fer la foto i ja et dic, això en tot cas, quan menys millor, però fem la foto per poder identificar. I després hi ha una altra cosa, ja aprofito que a vegades m'ho pregunten, que és el tema del flash. Si es poden fer fotos amb flash o no. I és un tema també interessant. La llum en si no els molesta gaire als ratpenats. Penseu que alguns surten de dia i no és una cosa terrible, la llum. Ells pateixen més per la calor que pel flash. I potser el que més els molesta és el xasquido de la càmera, el sorollet de l'obturador que fa el xic-xic. Llavors és molt divertit que tu pots potser enfocar-lo amb una llanterna i no passa res, i després fas la foto amb la càmera i es desperta amb el botonet. Per tant, no patiu molt pel flash. Normalment, a vegades es recomana que es faci amb una llum amb un frontal, però com que tots els espeleòlegs van amb frontals, doncs cap problema. Però creia que era un tema també interessant de mencionar, ja que estem avui tots aquí junts. Veig que hi ha... Ui, perdoneu. Veig que hi ha una altra pregunta. El nombre, supongo que te refieres al nombre del canal de YouTube. Me piden dónde va a estar puesto el vídeo. David lo va a escribir en el chat. Es el YouTube del Museo de Ciencias Naturales de Granollers. Museu de Ciencias Naturales de Granollers. Pero igualmente David lo va a escribir para que sea más fácil.
I després també em pregunten si hi ha algun llibre per aprendre a identificar i a conèixer la biologia, no? Sí, n'hi ha moltíssims. Llavors, jo normalment, clar, no us recomanaria un llibre que sigui molt de totxo i que tingui moltíssima informació. Una primera aproximació molt senzilla per aprendre més sobre la biologia i l'ecologia dels ratpenats és, primer, la clau aquesta dels ratpenats cavernícoles, que és molt senzilla, la vam fer especialment perquè sigui útil quan els veieu amagats a les escletxes. Vull dir, quan a vegades aneu a fer una cova, només veureu 2 orelletes i un musell que estan allà ficats en un forat i no es veu gaire part. Llavors, aquesta guia va molt bé per identificar-nos. I després a la web hi ha una secció que es diu Espècies, a la dreta de tot, que també el David us posarà aquí baix ara el link, on teniu molta informació sobre què mengen, on viuen, la seva distribució, una mica de tot, informació general. I, evidentment, clar, si teniu dubtes sobre el que sigui, també no dubteu a contactar-nos, enviar-nos un missatge per correu electrònic o a través de la web, que nosaltres estem encantats de resoldre dubtes, això sempre. Vale. Crec que no hi ha més preguntes al xat. No, de moment no. Bueno, jo també voldria afegir, Adrià, que, sobretot ara que tenim el Xevi aquí, que hi ha un llibre que es va fer des d'aquí al museu, que és la Guia de Ratpenats de Catalunya, perquè és un llibre que, em sembla que potser, no sé, que costa 10-15 euros, no sé, és molt barat. És un llibre que inclou totes les espècies de Catalunya, no? I, tenim aquí el Xevi, que és un dels coautors del llibre. Jo us passo un enllaç també perquè, com a introducció també, si algú ja diu, mira, a part de la web m'agrada tindre un llibre, no? Perquè això del llibre és maco, també us l'acabo de passar ara per al xat. M'ha semblat destacable dir que és un llibre que s'ha fet des d'aquí al museu, no? I és interessant. Certament, David. Ho tenia aquí pendent i no ho he dit, però sí. De fet, ara veia que la Rebeca l'ensenyava per la càmera. Perfecte. És un llibre, sí, que com deien, en Xavier va col·laborar directament en la seva concepció, escriptura i publicació. O sigui, tot plegat. Molt bé. A veure, no sé si hi ha... Aquí, ens demanen si per fer el seguiment permanent podem fer servir alguna eina a part de la fotografia per donar-vos més informació. Sí, mira, com deia abans, el seguiment permanent sobretot és un seguiment que fem en coves que se sap que ja tenen colònies rellevants. Ja sigui, no tenen per què ser molt grans, però o són molt grans o són d'espècies interessants o són fàcils de seguir, han de tenir alguna peculiaritat. I, evidentment, si es pot tenir més informació, la web està preparadíssima per fer-ho amb altres tècniques. Es pot fer amb acústica, amb detectors d'ultrasons. Si hi ha gent que té càmeres d'infraroig, com aquesta que ha ensenyat en Xavi també, es poden ficar detectors de temperatures i d'humitats i això també es pot entrar. O sigui, tota informació és benvinguda. Nosaltres el que recomanem sempre, perquè és que en el cas aquest del seguiment permanent, que és com un cas d'un seguiment més d'èlit, n'hi ha molt poquets, a Catalunya d'aquests, n'hi ha molt pocs, és que sempre entrem en contacte, entreu en contacte amb nosaltres perquè el seguiment de cada cova és específic. O sigui, depenent de l'entrada, de la mida de l'entrada. Hi ha coves que tenen una entrada en forma d'embut gegant i això limita algunes tècniques. Hi ha coves que són molt llargues, però estan plenes de gateres, i això et complica un altre tema. Hi ha coves molt verticals. Llavors, normalment, la millor manera és que si teniu alguna cova que dieu jo vull fer un seguiment permanent perquè sé que hi ha una colònia dintre de 20 o de 200 o de 2.000, és igual, però la vull fer permanent, la vull fer cada any, contacteu-nos i nosaltres us recomanarem si la millor manera és fer-la en foto o amb acústica, o amb gravació, o a vegades visualment. A vegades es fan algunes a vista. I si voleu posar data loggers, doncs també encantadíssims nosaltres d'aconseguir més informació. Com us dèiem, avui estem molt contents perquè estem tots aquí junts per primera vegada i la idea és aquesta, és intentar compilar la reunió i compilar la informació i poder-ho tenir tot junt i ben coordinats. Ens pregunten també, a veure,
No, no hi ha més En Miquel Nebot fa estona que aixeca la mà. Passa que és un aplaudiment, Miquel, i per això se te'n va. Val. Escolteu una cosa. Us interessen també la informació sobre restes, cadàvers de ratpenats? Sí, moltíssim. Les restes són molt interessants per molts temes diferents, però nosaltres també estem en col·laboració amb alguns instituts de sanitat, alguns instituts de paleontologia, fins i tot. Vull dir que tenim algunes col·laboracions molt interessants i, evidentment, les restes sí, poden ser d'espècies que, per exemple, com les que deia en Xavi abans, que són invisibles quan entrem a fer una inspecció normal. Quan baixem en una cova, diguem, una mica a mirar, poden ser invisibles, però en canvi, si es moren, passen a ser visibles perquè passen a estar a terra. Llavors, sí, sigui el que sigui que trobeu, o en foto, o si el podeu guardar en una bossa d'aquestes, com si fos aquestes de Ziplocs, d'aquestes hermètiques, ens ho podeu fer arribar per correu o a nosaltres encantats si ens veniu a visitar personalment i així també ens veiem. Per descomptat també us deuen interessar les anelles, no? Si trobem alguna anelleta... Exactament. Les anelles és una... Crec que a la presentació d'Adnavit hi havia una imatge, ho dic per la gent que no sàpiga el que són les anelles dels ratpenats, és un mètode de marcatge que s'ha fet servir des de fa molts anys, que és una anella metàl·lica que es posa al braç, el que seria el canell de l'animal. I llavors té un codi, com si fos un DNI, i nosaltres aquest codi el podem rastrejar i saber qui l'ha anellat, a on l'ha anellat, i és una manera útil per saber d'on venen els animals. Fins i tot hi ha una tècnica més moderna, que de fet és molt millor que les anelles, que són els xips. Hi ha alguns milers de ratpenats per Catalunya movent-se amb xips per l'esquena, que es poden detectar com el xip d'un gos, amb un lector d'aquests per sobre i que té un codi i és com un DNI. Per tant, sí, si trobeu anelles, si estan a terra, doncs també, i si el trobeu per algun lloc i amb els prismàtics o d'alguna manera podeu llegir el codi, doncs també. Sí. Perfecte. Molt bé. Moltes gràcies, Miquel. A veure si hi ha més preguntes per aquí. Un segon. Doncs no, crec que no hi ha més preguntes. Per tant, ara sí que ja són les 8:15, crec que és una bona hora. Espero que us hagi agradat. Tenim una pregunta, esperem. Viviana? La meva pregunta és, si no els veiem dins de la cova, però sí que els trobem com volant l'entrada de la cova, els comptabilitzem també com dintre d'aquest quirohàbitats? Que van com... A vegades van com, no sé com explicar-ho, estan a la boca i els veus que van com volant. Suposo que et refereixes al vespre, no? Al vespre, quan ja se'n va el sol, que estan per allà al voltant. Jo crec que això, la millor manera d'enviar-nos la informació, no sé si tens algun detector de mà, d'aquests detectors d'ultrasons, no? No, encara no. No, llavors t'animaria que n'aconseguissis un. A través de la web hi ha molta informació sobre això. Si estan volant és molt difícil identificar-los, perquè tots els ratpenats, quan els veus molt de prop, són molt diferents i tenen estructures que ens permeten identificar-los, però quan estan volant són complicats. Llavors, la millor manera és gravar-los. Es graven amb uns detectors d'ultrasons i ens pots enviar les gravacions i nosaltres podem dir més o menys què podria ser. I això és informació molt vàlida, també. El que passa que de bones a primeres no ho ficaríem com si estiguessin dins de la cova, perquè poden ser animals forestals que estan per allà donant voltes. Però podrien ser també animals que estiguessin a dintre i que haguessin sortit i estiguessin per allà voltant. Per tant, el millor és intentar, en aquest cas, intentar gravar-los. És la millor manera. Ara sí, a veure, no hi ha res més. Per tant, sí, donem per tancada la xerrada. Qualsevol cosa, sabeu que podeu trobar el correu electrònic a la web mateixa, ratpenats.org. Molts de vosaltres també ja ens coneixeu personalment. Per tant, a través del mail ja sabeu que estem encantats de respondre a tot el que faci falta. I si teniu dubtes a l'hora de registrar-vos, a l'hora d'utilitzar la web,
o trobeu qualsevol cosa que us compliqui la vida una mica, no patiu ni us desanimeu. Ens contacteu i nosaltres us solucionem, ràpid, d'acord? I ja està, ho deixem per aquí. Moltíssimes gràcies a tots i ens trobem a la propera ja parlant dels animals que hem trobat a sota terra. Molt bé, vinga, adéu-siau. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, adéu-siau.